Sí, evidentment, ja fa uns 6 o 7 mesos que he plegat i ara estic en un nou moment de la meva vida. Com ha estat l'experiència de secretari? Una experiència excel·lent, és a dir, excel·lent, molt dura. Han sigut 6 anys realment durs per la situació doncs, econòmica que està vivint el país, però és a dir que al marge d'això, la gestió esportiva, la gent de l'esport sempre ha estat al capdavant. En moments difícils tothom s'arremanga i ha tirat endavant i hem de dir que, tot i les dificultats que hi ha hagut a nivell esportiu, la gent ho ha superat amb molt de voluntarisme i amb moltes ganes de treballar, però certament l'esport ha sortit molt poc repercutit pel que podia haver sigut. Per començar a fer les coses diferent, no? Perquè el que valia fa 6 anys a dia d'avui no val, s'han tingut de racionalitzar molt els sistemes, de racionar molt també les persones, evidentment, i mirar de fer les coses que abans es feien amics diners, fer-les amb menys. I això només passa per ficar-hi hores, ficar-hi voluntat, ficar-hi ganes i tenir ganes d'adequar-se a la realitat que hem trobat. Al principi va ser difícil, tot s'ha de dir, però amb el temps tothom s'ha anat adequant, ha anat buscant el seu espai i avui jo crec que tenim un entorn esportiu ordenat i amb ganes de seguir treballant. L'esport és una cosa molt demandada, l'esport abarca molts sectors i moltes branques diferents, però has de dir que el que és important és que la gent cada vegada més ha accedit amb més quantitat, que la gent és més conscient cada vegada més de la importància que té l'esport per la seva salut i pel dia a dia, i això el que ha fet és adequar la gent que és consumidora d'esport com aquells que han d'oferir els serveis perquè la gent en faci. Jo crec que aquí hi ha hagut un mix important, que s'han adequat molt les estructures a la realitat que hi ha, sabent doncs, les dificultats econòmiques que hi ha al darrere, però entre ajudes, entre voluntariat, entre ajuda a les administracions dels diferents sectors, doncs hem pogut ordenar-ho i fer doncs, que la gent pugui practicar esport a un preu molt assequible i que la gent practiqui esport, que crec que és bàsic per la formació esportiva i per la formació humana de les persones. Bueno, nosaltres teníem coneixement, és cert que és un tema que afecta directament a l'Ajuntament de Barcelona, tota la modificació urbanística, però sí que és cert que és un projecte ambiciós, és un projecte, crec, que un club com és el Barça, que és el club número 1 del món, doncs necessita, té un estadi que s'ha de reformar i que s'ha de ficar al dia, i certament tota la renovació que es planteja, tot l'espai Barça, doncs crec que és un plus importantíssim per al club, per la ciutat i pel país. Llavors jo crec que entre tots hem d'intentar, doncs, evidentment, demanant doncs, que es compleixin els mínims que s'han de complir, però que en definitiva és un projecte molt ambiciós que el que fa és que tothom hi sumi i que tothom en surti beneficiat, i hem d'intentar doncs, aquest projecte, que el Barça té tant d'interès a tirar endavant doncs, que es pugui portar a terme, evidentment complint la normativa com ha de ser, però veient un benefici molt gran per la ciutat i pel país. Perquè és interessant i és necessari doncs, que la gent que quedarà afectada per aquesta modificació doncs, tingui informació de primera mà del que passarà al seu barri, si més no, la gent més pròxima. Crec que això amb el Barça està molt encertant, no? Fer que la gent doncs, aporti el seu punt de vista, col·laborar amb la gent a l'hora d'elaborar el projecte, tenir doncs, aquest feedback amb la gent, doncs, farà que els passos que s'hagin de fer doncs, es facin d'una millor manera. No? Jo crec que aquí és importantíssim, avui en dia crec que és important contrastar doncs, les diferents visions que hi ha de la diferent gent que viu a la zona i crec que això ajudarà molt a que el projecte doncs, agafi una velocitat que sense haver fet això segurament doncs, haguessin trobat molts pals de les rodes que així des d'un principi els evitaràs, que és comunicant a la gent, i el que aconseguiràs és que el projecte, doncs, un cop estigui assentat i aprovat per tothom, doncs, tiri endavant a velocitat ràpida, que és el que interessa. Tot allò que sigui millorar infraestructures, tot això que sigui millorar, en aquest cas, una modificació urbanística pel barri de les Corts, doncs jo crec que ens sortirà molt beneficiat, doncs evidentment això ho veiem bé sempre. Està clar que aquí hi ha uns diners que el Barça vol invertir, que ajudarà a millorar els barris, que ajudarà a millorar el club i ajudarà a millorar la ciutat, i en això doncs jo crec que tots estarem d'acord en tirar un projecte d'aquesta magnitud per tal de que tots tinguem un millor entorn on puguem aprofitar, en aquest cas, els veïns d'un club tan important com és el Barça, que té la sort que visqui doncs, en aquella zona. Necessària, obligada també pel bàsquet, també per l'Eurolliga, i tot això doncs, farà una actualització d'instal·lacions que estic convençut doncs, que al final, un cop acabat, doncs, crec que tots ho agrairem i n'estarem molt contents perquè al final és un benefici per tots. Bueno, això és un format i un discurs que ja fa temps que sona. És cert que l'interès que té avui en dia un Futbol Club Barcelona en futbol o en qualsevol de les seves seccions desperta molt més l'interès un partit Barça-City, com va haver-hi ahir, que no, per exemple, amb tots els respectes, un Barcelona, no sé, Levante, no? La veritat és que avui en dia s'està focalitzant, evidentment, que el futbol és negoci i el negoci el que vol és que hi hagi gent veient futbol i que la gent consumeixi aquest tipus de producte. Això passa doncs, per tenir una lliga europea potent, on hi hagin els millors equips europeus, els millors jugadors, perquè això el que fa és la fa atractiva, no hi ha res més. Que les lligues nacionals s'han de seguir mantenint? Evidentment que sí, això és necessari. Ara, si aquest format acabarà sent una NBA del futbol a nivell europeu,
Jo crec que sí, que acabarà passant, un moment o altre. És una visió meva pròpia, però jo estic convençut que això acabarà evolucionant amb un projecte europeu, que s'hauran de ficar molt d'acord les federacions nacionals i l'europea o l'organisme que es creï, per tal de fer doncs, que això no sigui un problema, com va haver-hi una època amb el bàsquet, que va haver-hi moltes diferències entre la federació i l'Eurolliga, i que el que mirar les 14 que hem de fer és mirar de sumar per tal que l'esport, que és en definitiva el beneficiat, doncs estigui de la millor manera possible, cuidat, i que ajudi a generar recursos per tenir els millors jugadors i els millors esportistes doncs, aquí a Europa. Que no és fàcil, no? Perquè tothom viu, vol, evidentment, defensar el seu territori, i quan parles d'un projecte d'aquest estil, doncs a vegades les coses trontollen, no? Llavors és molt important que els clubs importants, en aquest cas d'Europa, que són els que realment doncs, acabaran promoguent això, doncs sentin, parlin i que busquin solucions que siguin bones per tots. Bueno, jo ara el Vic d'una mica a distància, però practicant totalment, jo jugo encara hoquei amb els veterans del Barça, em dedico molt a fer esport durant la setmana sempre que puc, i la veritat que jo, com a exesportista, com a exdirigent esportiu, doncs jo, la meva recomanació sempre és que la gent introdueixi la seva rutina setmanal 2 o 3 dies mínim d'activitat esportiva, perquè estic convençut que el seu cos ho agrairà. Bueno, el hoquei evoluciona com tot i crec que és un esport doncs, que a Catalunya està molt arrelat, que, bueno, que ha tingut una evolució que malauradament no ha anat més enllà del que a mi m'agradaria, perquè bueno, també és cert que la competència esportiva és molt i molt gran, el futbol s'emporta molt i els altres esports doncs, que avui en dia sorgeixen només a Catalunya, penseu que tenim 70 federacions i que això transportat en modalitats, estem parlant de gairebé 200 modalitats esportives diferents, què vol dir això? Que un nen o una nena de jove de moltíssimes disciplines per poder doncs, practicar, i això fa que els esports minoritaris es sentin ressentits i que no puguin evolucionar tant com voldríem. Però certament l'esport està on hauria d'estar, jo crec que està bé, i la veritat és que hi ha grans equips, gran competència, i Catalunya, és important dir-ho, doncs segueix liderant les grans competicions europees, que això és molt important. No, segueixo tot, el meu esport l'he seguit sempre, lògicament sempre de reull, i ara que tinc més temps doncs, també el segueixo més, també m'acosto a algun partit, vaig veient, també la tranquil·litat que tinc ara no la tenia mesos enrere i ara puc mirar-ho tot amb més tranquil·litat. Jo, per exemple, a la final del 2001 a San Juan, Argentina, que jugàvem la final contra Argentina, que era seva, el dia abans de la nit, com a anècdota, jugant amb els companys, doncs em van tirar un caramel just a dintre l'ull, no? Que això em va suposar que la nit del divendres, que jugàvem dissabte a la final, doncs tota la nit, bueno, no hi veia res, vaig quedar amb l'ull totalment inflamat i em veia doncs incapaç de poder jugar a la final, no? I clar, això va crear, no és una anècdota, és una explicació del que va passar, no? I la sort és que durant tota la nit em va suposar tot l'ull i el matí de l'endemà, no em diguis sí, per què, per art de màgia, doncs l'ull em va quedar perfecte, vaig poder jugar a la final i guanyar un Mundial que, certament, doncs, per qualsevol esportista són anècdotes que, clar, en aquell moment doncs, les vius amb intensitat i amb preocupació, però al final, quan tot surt bé, doncs ho agraeixes, no? Això són anècdotes que han passat i n'hi haurien mils, però ara, clar, sense pensar-m'ho, no sé on anar a buscar, però la veritat que hi hauria temps d'escriure llibres i llibres explicant doncs, diferents situacions que, evidentment, en tota la vida professional doncs, han succeït. N'hi ha hagut molts, però jo crec que com a esportista, quan guanyes títols, que al final és la recompensa de l'esforç, doncs, no sé, guanyar un Mundial a l'Argentina, guanyar el Mundial a Macau en Catalunya, guanyar Copes d'Europa amb l'Igualada, són moments que com a jugador et marquen molt i que sempre tens present. No? Jo crec que són els moments més importants, al marge d'altres, segurament, que també doncs, no només és guanyar, sinó compartir, fer amistats i altres coses que durant tots aquests anys acaba recollint. Està molt bé, justament la vaig anar a veure dissabte, que vaig anar a Igualada a veure l'Igualada-Barça, i la veritat és que el Barça va fer un gran partit, l'Igualada també, el que al final sempre les individualitats del Barça doncs, acaben decantant la balança, i l'Igualada doncs, mira, porta molts anys, jo vaig jugar amb ell molts anys, i segueix en plena forma, i escolta, mentre estigui en plena forma, ja, doncs, que segueixi donant rendiment i que aprofiti el temps, perquè quan això s'acabi, llavors ho trobarà a faltar. Bueno, jo vaig coincidir amb ell diversos anys a la selecció. No, perquè ell jugava al Barça i jo estava a l'Igualada. No, jo amb equip mai he coincidit. Costa, hi ha llocs que és més habitual que hi hagi gent, a l'Osona, a Vic, a Reus, són llocs on hi va més gent, i altres llocs on costa, no? És el que et deia abans, també la tele fa molt de mal, el futbol en aquest esport, doncs, perquè en alguns treu molta gent i sobretot el Barça, no? Llavors, tenir gent per tot és impossible. En grans partits solen haver-hi grans afluències de gent, però la veritat és que no hi ha la gent que voldríem, però si més no, doncs, hi ha un gran seguiment, que això també és important. Podem veure d'algun dia, no sé, director esportiu d'algun equip? Tot és possible, no se sap mai. Jo tinc carrer d'entrenador, he entrenat alguns anys i ja veurem el futur que decideix. Jo ara mateix estic tranquil, obert,
y a la espera de anar decidint el meu camí tranquil·lament, però el que tinc clar és que la vinculació amb l'esport hi serà sempre. Preferiries pista o preferiries despatx? Mira, no ho sé. La pista m'agrada molt, a mi la competició jo la trobo a faltar perquè m'ha agradat molt competir i bueno, no descarto res. Jo agraït, no?, perquè he tingut la sort de conèixer molta gent molt agraïda i molt maca en el món de l'esport. Jo aquests 5 anys que he estat a la Secretaria de l'Esport només puc dir que m'he endut amics, i això és molt important, i que a dia d'avui tinc la sort de molts d'ells compartir una amistat que fa que si més no, tot i la intensitat i les dificultats d'aquests anys, veus que hi ha hagut una cosa molt positiva, que és conèixer gran gent, conèixer gent molt maca, i que avui en dia doncs, tenim una amistat personal important, i que això doncs, també de cara a un és una recompensa molt, molt gran.